Punt número 3, modificació puntual del Pla General 1/2012, nau industrial de Cemetal. Bé, el dictamen de la Comissió Informativa és favorable, us va explicar quin és realment el text que anem a enviar a la Conselleria per a la seva aprovació i bàsicament el que s'aclareix és un apartat on per part de la Conselleria es podia donar una interpretació que no és la que la corporació estimava i per tant des dels propis serveis tècnics han plantejat un pàrrafo i una redacció en la qual queda molt clar. La voluntat de la corporació és que aquesta manzana, coneguda com Cemetalsa, que ha sigut i és en l'actual Pla General sòl industrial, passa a ser sòl de serveis, respectant la mateixa disponibilitat i respectant sobretot, que és el que la Conselleria demanava, el mateix número de vivendes en el cas d'una transformació. Aquesta modificació permetrà poder implantar algun tipus d'establiment comercial en aquesta manzana i el que també permetrà és que a partir d'aquesta modificació no es podrà donar llicència de cap activitat industrial en la zona que entenem que és urbana i per tant no cabria alguna activitat com la que hi havia o la que es podria implantar. Alguna intervenció? Bé, nosaltres ja hem manifestat en moltes ocasions que no votem a favor de les modificacions puntuals, però completament en esta sí que l'han recolzat sempre que trobem que és adequat per al poble el fet de canviar la tolerància industrial per la de serveis. Simplement per això, és una llàstima que aquell primer projecte que vas anunciar a Confluent per aquí no s'hagi dut a terme i jo sí que demanaria que fos un poc més comèdic a l'hora de fer públiques intencions perquè, clar, es va crear una expectativa respecte a aquest lloc que ara al final sembla que no va complir-se. Així que m'agradaria que no es tornara a fer això. Alguna intervenció més? Nosaltres, per el mateix que venia a l'altra volta, donant que no s'havia dit que estaven en negociacions i estava prou adelantat el tema de la compra per part de consum, vam votar a favor. Ara no anem a votar en contra, però tampoc estem d'acord amb les modificacions puntuals, per tant, veiem que això és millorable, que és una millora